Fa un parell d'anys us vam fer una recepta de bacallà a l'ajo arriero. La recepta d'avui és una mica diferent. És bacallà a l'ajo arriero, però fet amb truita. Avui farem truita de bacallà a l'ajo arriero. Farem servir entre 100 i 150 grams de bacallà. Aquest era esqueixat, jo l'he deixat dessalant tota la nit. 3 grans d'all, 4 ous, un pebrot verd, un pebrot vermell, una ceba, julivert, un pebrot de caiena, pebre vermell, sal i oli d'oliva. He laminat els alls i he posat oli a escalfar i començaré daurant una miqueta els alls. Amb els alls hem d'anar amb cura que no ens cremin perquè de seguida fan un gust molt amarg. Ja tenen una mica de color, afegeixo en la mateixa cassola la ceba i el pebrot vermell i verd tallats petitonets. I ara això deixaré que es vagi sofregint. Potser ho taparé una miqueta també. La ceba i el pebrot, els pebrots, vaja, ja porten 20 minuts anar-se sofregint. I ara hi afegiré el julivert que he picat petit. Hi posaré també la caiena, el bacallà que he esmicolat una miqueta i finalment també el pebre vermell. Això al gust. A mi m'agrada aquest de la Vera, que té un puntet fumat i és molt bo. I ara això ho deixarem sofregir uns 5 minutets més. I mentre s'acaba de fer tota la verdura i amb el bacallà, ja començo a deixatar els ous. Els he salat una miqueta. I ara ja finalment el que farem serà afegir tota la barreja dels pebrots, els alls, allà en els ous deixatats. Mentrestant he començat a escalfar una paella amb oli per fer la truita i res, i ara es tracta de fer una truita normal i corrent. Amb un pinzell escampo una mica l'oli per la paella i ara ja hi tiro la barreja d'ou, bacallà, pebrots i tots els ingredients de l'ajo arriero. Jo l'he fet 4 minuts per una cara i li he donat la volta a foc mig i ara la deixarem fer per l'altre cantó. Aquesta truita és aquelles coses típiques que es poden portar el dia de fem un sopar i tots portem alguna cosa, perquè és boníssima i té molt èxit. L'hem fet 3 minutets per l'altra cara i ja la tenim a punt. I ara la posem ja en el plat, que la volem servir, i ja la tenim a punt per menjar. Molt bon profit!